pensar en fer una ruta LGTB per Barcelona, perquè moltes vegades, quan viatges a l'estranger, o viatges a una altra ciutat, a Madrid, a València, on sigui, nosaltres fem el que diem arqueologia LGTB, és a dir, buscar aquells llocs on s'han reunit o han sigut punts de trobada o han sigut significatius dintre de la història LGTB. I aleshores hem pensat, i per què no fem això a Barcelona i ho expliquem a la gent que vulgui venir a aquesta ruta? I així se'ns va ocórrer i va sortir la idea. Jo crec que és una ruta típica perquè ensenyem molta foto, perquè hi ha molts llocs, bastants, sobretot a la part de l'antic barri xino, en què molts edificis ja han estat derruïts, no existeixen o estan en situació ruïnosa i malgrat l'esplendor que havien tingut en aquells anys que parlem a la ruta, no? I val la pena recuperar tots aquests racons i tots aquests llocs per als quals passem tot sovint i no som conscients de la història que ha tingut per la ciutat, sobretot pel col·lectiu LGTB. És una manera de fer història, no només del col·lectiu LGTB, sinó també, com ha dit la Carme, recuperar aquells punts de la ciutat per fer una lectura nova a partir d'haver estat a la ruta.